Hola, benvinguts a Món de Llengua, com esteu? Recordeu que tan important és escriure un text com revisar-lo. Per tant, recordeu que cada volta que desglossem les propietats textuals, això ens ha de servir per a saber què és el que hem de revisar, filtrat sempre la realitat del text. Hem de pensar que les propietats textuals no són una cosa que puga ser aplicada de la mateixa manera a tots els textos, sinó que cada text, cada discurs té unes necessitats concretes. Ho dic perquè si nosaltres repassem les propietats textuals o discursives, teniu, doncs ja sabeu, l'adequació, la coherència i cohesió, la normativa i fins i tot unes altres que s'inclouen en altres documents d'estil, com és l'estil, valga la redundància. Clar, a partir d'això nosaltres ens fem una sèrie de preguntes. En l'adequació, que és del que parlarem avui, jo pregunto, heu respost al plantejament del tema? Hi ha la intencionalitat, el rol i l'objectiu plantejats? Heu utilitzat la persona que pertoca? Heu introduït la modalització inherent al tipus de text? I per a fer això necessitem, òbviament, una proposta d'enunciat, perquè sense proposta d'enunciat nosaltres no podem analitzar què és el que ens demanen i què és el que hauríem d'introduir de manera més general o de manera més específica. Quin exemple vos he posat? Doncs mireu, este és un exemple d'enunciat que vaig fer, per exemple, amb els meus alumnes de la universitat i en què ells havien de redactar un enunciat en el qual s'exposara el tema en qüestió, es contextualitzara el tema, després es demanara, en el segon paràgraf, que hi haguera un encàrrec de tasca, no? Amb un rol concret, amb una intencionalitat i uns objectius, i també aspectes menors com l'extensió que havia de tindre l'escrit i algunes idees que s'havien d'introduir. Per exemple, en aquest enunciat tenim des de fa 2 dècades aproximadament la societat està experimentant una sèrie de canvis que afecten les noves generacions. La causa principal que deriva d'aquest capgirament és la implementació de les noves tecnologies en la infància, que respon a les noves realitats que viuen els anomenats nadius digitals. Eres un professor o professora d'un centre educatiu on es pretén implementar l'ús de tauletes per substituir l'ensenyament tradicional amb llibres o per a substituir l'ensenyament tradicional amb llibres. L'equip directiu ha demanat a tots els docents que compartisquen la seva opinió sobre aquest canvi en forma d'article d'opinió al blog de l'escola. Jo haguera dit, simplement ha demanat que escrigues la teva opinió com a docent, no? En el qual indiques els avantatges i desavantatges que suposa la proposta. En el teu text de 250-300 paraules has d'integrar les següents qüestions, o les qüestions següents, seria millor. Hi ha alguna cosa millorable, però tingueu en compte que més o menys és bastant paregut del que podríeu veure un examen, no? I s'han d'introduir 3 elements. Les famílies poden tindre problemes a l'hora d'ajudar els seus fills en qüestions tecnològiques, l'ensenyament en tauletes pot provocar una falta d'atenció i disminució del rendiment acadèmic de l'alumnat i l'educació mitjançant l'ús de tauletes serveix com una eina a l'hora de buscar informació i diversos recursos. Què hem de tindre en compte així? Primer, que és un text argumentatiu, format article d'opinió i sobretot que es fa en una realitat concreta, d'acord? És a dir, és per a publicar en un format d'un blog de l'escola, tot i que continua sent un text argumentatiu, òbviament, i que realment l'objectiu és indicar els avantatges i desavantatges de la proposta. No està parlant en termes ni de reflexió ni de convèncer. Per tant, és una redacció, podríem dir, una miqueta més senzilla. Inclús podríem dir de nivell entre B2 i C1, i per les exigències de més que té potser sí que és un nivell C1, però que no és una cosa complicada, això de parlar en termes d'avantatges i inconvenients. Clar, així, vos diu, heu respost al plantejament del tema? Es parla d'això, es reflexiona d'això o es diuen els avantatges i inconvenients? Es tracta d'abocar això a la realitat d'un docent, o sigui, com a docent, no? Parla com a docent, ja que ha vist algunes coses que poden servir d'ajuda. Hi ha la intencionalitat, el rol i l'objectiu plantejats.
la persona que pertoca. Aquest és element també d'adequació. La persona, per exemple, argumentativa d'un text argumentatiu, quin és? Doncs la primera persona. En valencià se sol fer la primera persona del plural, també pot ser el singular, però jo vos recomano la primera persona del plural, observem, trobem, i fins i tot per a fer clàusules o seqüències expositives també podem utilitzar aquesta tercera persona per a expressar realitats, la societat està, o fins i tot la impersonal. Però hem de marcar molt bé què són seqüències argumentatives i què són seqüències expositives. Heu introduït la modalització inherent al tipus de text, és a dir, la subjectivitat. D'acord? No és el mateix que una opinió. La subjectivitat al final és marcar el posicionament a través d'argumentació i la presència de l'emissor del text. Per tant, ahí necessitem verbs valoratius, adjectius, lèxic valoratiu també, superlatius, és a dir, tots els elements que coneixeu de la modalització. I el registre de varietat adequats. Registre, en aquest cas, un registre estàndard formal, varietat unificada, és a dir, que no barregeu tampoc formes de la resta de domini lingüístic, i això realment és l'adequació. Si ens demanaren això en una tasca, per exemple, oral, que fora un debat o simplement una conversa en un bar, seria un registre molt més relaxat, unes formes molt més espontànies, una altra manera de comunicar-se, etc. Per tant, això no té relació amb la normativa estrictament, tot i que hi ha elements que estan molt a prop, sinó que està més relacionat amb tot allò que és el registre, si la tasca és adequada al que es demana, si la intencionalitat és la que toca o l'objectiu. Per tant, en un text argumentatiu, què ha d'haver-hi? No ha d'haver-hi una exposició de fets i ja està, sinó que s'ha d'intentar convèncer, plantejar diferents tipus d'arguments. Per exemple, un argument d'exemple, de quantitat, de qualitat, per exemple, fer referències, cites, és a dir, veus d'autoritat. Tot això ha d'estar dins del que són les necessitats del text. El text és adequat al que es demana. D'acord, doncs si jo vos poso un exemple, si jo agafo un fragment del que quan he abocat això, aquest enunciat, a la intel·ligència artificial, m'ha fet això. D'acord? I ara veureu què m'ha fet la intel·ligència artificial. Doncs posa la primera part, que és la introducció. Clar, això és molt genèric, espereu que es veu massa gran. Molt genèric, molt general. Nosaltres hem d'intentar, i per això estic fent este vídeo, com a mínim en el primer paràgraf, perquè si no el vídeo es farà molt, molt llarg, faré un exemple, us posaré un exemple de com inserir l'adequació de manera precisa i d'acord amb les indicacions que ens estan fent, habilitant, doncs, què podem fer així? Què podem inserir de manera interna, explícita, no? Perquè si tenim una cosa molt general, tauletes a l'aula, una innovació necessària o un risc. Ara per ara la tecnologia, això és molt general, però ens estan demanant context de centre, d'acord? Un professor que està vivint tota aquesta realitat en el centre, amb el seu alumnat, no? També ens estan demanant que nosaltres tinguem en compte la persona, la intencionalitat comunicativa, tot això. Hem d'inserir, per exemple, mecanismes també de modalització. Tot això seria el que comportaria fer una bona... introduir bons mecanismes d'adequació. Per tant, o emmarcar-nos en l'adequació que toca, millor dit. Per tant, jo ara vos marcaré en subratllat groc quins són aquests elements d'adequació que donarien una miqueta més de suc a l'inici d'un text que, de passar de ser molt general, podem passar d'això a una cosa molt més específica, concreta i adequada en relació amb el que ens estan demanant. Sí? Ara mateix vos poso aquest exemple i el comentem.
Molt bé, com heu vist, realment jo el que he fet ha sigut transformar una miqueta el primer paràgraf i també part del títol per tal d'emmarcar-me una miqueta més al que ens demanen, és a dir, el rol, la intencionalitat, els objectius i fer l'adequació una miqueta més real, no? Simplement, si dic per al nostre alumnat, ja això incorpora este element del possessiu en primera persona que dona doncs, tota eixa força, no? Jo continuo. És cert que el nostre centre, el centre al qual pertany este professor, la tecnologia, també forma part del nostre dia a dia, no només en aquesta realitat general que teníem abans descrita, no? En este llenguatge d'intel·ligència artificial molt generalista, no? I diu, del nostre dia a dia, tant el nostre dia a dia, és a dir, tant el de nosaltres, els professors, com el dia a dia de l'alumnat, com el de l'alumnat. Les eines digitals s'han fet imprescindibles en molts àmbits de la societat, incloent-hi la nostra escola, de nou, i en general l'educació, perquè no quede només concret, sinó també general, de general en concret i concret a general. Tal com hem vist les darreres setmanes, podríem encara enriquir més això, en les diverses reflexions de les famílies, o el que siga, o perquè ha passat una cosa concreta, clar, perquè això queda una miqueta general també, però podríem concretar una miqueta més. La proposta d'implantar l'ús de tauletes per substituir els llibres de text tradicionals és un tema que genera debat entre docents, famílies i alumnat. Podríem també incloure això de les famílies dels nostres alumnes, però no repetir això de nostres. Les possibilitats són infinites, però es tracta d'aportar suc allà on veiem que poden ser més reals en relació amb la tasca que ens encomanen. Clar, si jo vaig una miqueta més cap avall, no es tracta que fem tot el text, és només un exemple. De nou trobem que en el cos del text argumentatiu, quan nosaltres estem exposant així les idees, o discutint-les, si llegim això encara ens queda una miqueta molt general l'escrit, no? Se'ns queda una miqueta molt general, perquè d'una banda les tabletes ofereixen un accés immediat a una gran varietat de recursos educatius. Clar, nosaltres ho podíem fer d'una altra manera molt més concreta també. Podíem dir, per exemple, l'alumnat, sobretot el que hem pogut, o l'alumnat general i sobretot el que hem pogut percebre en el curs de quart d'ESO, doncs, per exemple, no? Seria una manera de canalitzar això una miqueta més concretament, no? Es tracta per això d'agafar el text, fer un trencaclosques o agafar les peces, adaptar-les, transformar-les, per tal que l'adequació, com vos dic, quede una miqueta més... que la propietat de l'adequació bàsicament es veja superada amb garanties, i tingueu també una bona nota en aquest apartat. El següent apartat quin seria? Seria el de la coherència i cohesió, que explicarem en el pròxim vídeo. Però sobretot fixeu-vos que ací hi hauria una propietat textual com és l'adequació que no pot passar desapercebuda en els vostres escrits, d'acord? Feu bondat i a cuidar-se.